Bon dia, benvinguts a ukelele.cat. Ukelele.cat, .cat ukelele, bueno, tal, no? Avui aprendrem a tocar una cançó que es diu A la vida, que és d'Ovidi Montllor, però en concret ens fixarem en la versió magistral de Maria Arnal i Marcel Bagès. Maria Arnal i Marcel Bagès tenen aquestes coses que fan unes cançons que en aparença són super senzilles, però que amaguen una gran complexitat. És aquella gran complexitat que han anat destil·lant a poc, fins a aconseguir una senzillesa tan que no és simple, sinó és senzill, que diu, només podria ser així, que bo que és, no? No sé, a mi m'apassiona. Aleshores, aquesta cançó és fantàstica perquè sempre està fent el mateix, entre cometes, i en realitat no, llavors podem treballar-ho de molts nivells diferents i podem trobar moltes coses. Jo començaria pel final. Si no heu escoltat la cançó, escolteu-la, Maria Arnal i Marcel Bagès a la vida, i torneu i la mireu, perquè estic segur que us agradarà. Aleshores, comencem per la part del final, que és quan ja estan rascant, ja estan fent com una espècie de tornada o el que es repeteix, no? Que són aquests acords que us he posat allà dalt. Do, sol, fa, sol, fa, sol. El do, bueno, recordo els acords ràpids per començar, però el do és amb la corda més prima de totes, el traster 3. Després el sol és forma de triangle, amb el dit 1 el traster 2 de la tercera corda, segona corda el traster 3 amb el dit 3 i primera corda el traster 2. Vale? El fa és molt fàcil perquè és quarta corda traster 2 amb el dit 2, la tercera corda no té res i la segona corda sí, té el traster 1 i després el 0. Vale? Us els toco arpejats perquè els pugueu trobar, que sonen iguals. Perfecte. Aleshores, us he posat un ordre a dalt, que és do, sol, fa, sol, però no he posat compassos ni res perquè sempre ho van fent diferent, no? Aleshores, jo us proposo un patró de rescat per començar la tornada. Sempre comencem amb aquesta nota. Canto a la vida plena, des de la vida buida, tanco els ulls, baixo el cap, la sang anem al sol, puja el cap i el cor em diu que sí, i el cervell em diu que sí, i tot, i ara toca el fa, que mai no acabarà sol, canto a la vida fa, canto a la vida fa, canto a la vida sol, i allarga molt, i ho deixa penjat, canto a la vida plena, i va fent això, no? Sempre és el mateix ordre. Això, us he posat un patró rescat, si us hi fixeu, quan hi ha una rodona és que toqueu i quan hi ha una creu és que no. Jo us posaré un vídeo de com fer rescats, introducció al rescat o moltes coses de rescat, vale? Ara jo us proposo això, podeu fer el rescat que us doni la gana i si no sabeu rescat, doncs m'ho apunteu als comentaris que així també tinc més motivació per fer el vídeo del rescat, si no, doncs no el faré. Bueno, o trigaré més a fer-lo, no? Vale, aleshores, això és la tornada del final. Què passa? L'estrofa ells fan com una cosa com amb arpegis, no? Com la més en que això ho fan a capella i diem vaig i anem passant, anem i vaig passant, vaig i anem compartint sense cap novetat. No fan això. Què passa? Que això és el mateix, són els mateixos acords amb el mateix ordre, però el que ho fan és amb arpegis, i els arpegis els fan només fent servir les tres cordes o sigui, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2. I clar, duren com 3, no? Us ho toco una vegada perquè ho veieu, però és vaig i anem pa sol, do volia dir, vaig i anem pa do, anat passant, vaig i anem compartint sense cap sol, toca els minuts, a poquet l'hivern tot passant un fa, que anem i sol, i ara un fa, sol. Jo amb aquesta última nota el que faig és deixo la corda més cap a nosaltres, la quarta, a l'aire. Faig plim. Vale? Llavors això és l'arpegi. Aquest arpegi es pot fer de moltes maneres diferents. Jo l'he fet de manera més simple, és a dir, fent els acords en posició normal oberta. Com el fan? Bueno, encara en posició oberta el que podríem fer és fer-los amb harmònics. Com es fan els harmònics? Els harmònics es fan amb el dit índex, apretem lleugerament, sumem 12 trastes, el traste, és a dir, si estem al 0, al 12 i si estem al 3, al 15, i aleshores sobre el traste 15
posem el dit lleugerament aquí, veieu que sona com... Se m'escapa una mica, però és aquest rotllo, Vaig i anem passant, anem i vaig passant, vaig i anem compartint sense cap novetat. A poc els minuts, a poquet, l'hivern tot passant un camí. Bé, això. Quina és la gràcia? Ells no fan això. Ells el que fan és, ho fan amb unes disposicions especials que us ensenyo ara, que és aquí. També són les 3 cordes aquestes, mai es fa servir la quarta. De fet, la quarta més amb l'ukelele és especial, que ja ho parlarem un altre dia, però fan el corda 3, traste, això quin és el 7, corda 2 al traste 8 i corda 1 al traste 12. 12 no, perdona, el 10, disculpeu, és 7, 8, 10. Vaig i anem passant, anem i vaig són do, anem compartint sense cap novetat. A poc. Llavors aquest acord, que és el sol, el que tocaria el sol, aquí el fan sèptima, i llavors és 7, 7, 8. O sigui, 7 a la 3, 7 a la 2 i 8 a la 1. Tots passant un... Llavors ara tocaria el fa, com el fan? El fan, doncs, així, que és 9, 8, 8. Ja veieu que estic fent com una espècie de saietes aquí. 8, 7, 7. Això és per si esteu avorrits de fer això, doncs aneu canviant. Tot contra tota vida, cops amagats, muntanyes de paranys, enganys i més enganys, paraules sense lletra, imatges sense vida, i una arma a prop la mà pel que pugui, i aquí l'acord de l'aire, passar. I aleshores ens falta una cosa, que ja ho hem parlat, que no ho he parlat, però és el moment dramàtic, que fa com un acord això, plom, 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 plom. Espero tant i tant de tu, que esperant moro amb tu, o espero tant i tant de tu, que no mato el meu cos, segueixo amb tots. Això ho fa 2 vegades, entremig de les estrofes. Com és això? Això és un acord de do menor, no us he apuntat aquí, però bàsicament és un acord de do menor. Veieu? El que estic fent és, bàsicament, planxo el dit 1 al traste 3. I no toco la corda més cap a mi, la 4. O sigui, faig 3, 3, 3, 3, 3, a la corda 2 al 3 i la corda 1 al 3. Com una espècie de saieta. Porto la càmera, no sé si es veu, vale? Llavors, espero tant i tant de tu. Llavors aquí farà un altre acord, que és un sol, que no mato el meu cos, segueixo amb tots. Però aquest sol, la gràcia és que ells l'apreten més, perquè és com, ha de ser molt dramàtic. Aquest acord, que és un do menor venint de do major, és un acord heavy. Aleshores, què és divertit? Doncs es pot fer sèptima, que és el triangle invertit, és a dir, en comptes de fer 2, 3, 2, es fa 2, 1, 2. Però encara és més dramàtic si es fa 1, 2, 1, 2, és a dir, es fa com una saieta al traste 1, llavors la corda 3 i la corda 1 tenen el 2. Llavors, espero tant i tant de tu, que no mato el meu cos. No és molt. Aquest és un disminuït que és un equivalent al sol, és fantàstic, no? Espero... espera, ho faig un últim detall, perdoneu. Si no, tampoc no em vull allargar molt, portem 9 minuts de vídeo, és normal, és una cançó que té xitxilla, però bueno, és igual. L'última estrofa, just abans de canto a la vida, sí, allarguen el fa, ja veureu, bueno, és que la gràcia és que l'intenteu cantar amb ells i tal, però heu d'anar veient com les síl·labes que claven a sobre el de Llonsis. Llavors vaig a tocar la part de l'última estrofa perquè veieu com canvien, vale? Perquè ja he tocat les altres. Llavors, què em feia? I un pensament, però, per aquells que estaran junts a tots i tots junts, per aquells que sol estan tan lluny però tan a prop, tan a dins de nosaltres, per aquells que fan un fa, l'esperança de sol, cantar la vida està morint a cada instant, llarga el fa, cantar la vida i tots, serà la vida i el sol molt llarg i el van repetir.
canto a la vida plena. Llavors, aquí ja va el seu rotllo, no? Bàsicament és això. Si us ha agradat, doncs digueu-me uns comentaris, a veure si poseu likes també és una manera que jo ho sàpiga, i això, esperem que la pugueu aprendre, és una cançó fantàstica, si no la coneixeu que la descobriu, i que cada dia aprenguem una mica més entre tots plegats. Salut!